Hola a tots, el Barça ha guanyat 2-4 a Balaïdos en un camp complicat, en un camp històricament on el Barça li costava molt, en un partit complicat, en un partit complex, perquè el Celta és un dels equips de la Lliga que proposa un futbol més atractiu, un futbol més ofensiu, i en el moment de dubtes on arribava el Barça, que era un moment on les coses defensivament sobretot no estaven sortint bé, en pilota no et senties a gust i paties moltíssim, en un context com aquest, el Barça té el partit endavant i era perillós jugar contra el Celta en un context on tu no estàs còmode amb la versió que estàs oferint, perquè el Celta és un equip que t'exigeix coses que altres equips no t'exigeixen, sobretot que estiguis molt fi en pilota, que la pilota et duri i que els errors defensius és un equip que et vindrà a buscar molt amunt, que buscarà molt les esquenes, que posarà molt a prova totes les debilitats que estaves oferint a les últimes jornades. I així ha estat a la primera part, una primera part de boig, una primera part de frenopàtic, una primera part a la que, per desgràcia, ens n'estem acostumant moltíssim a aquesta temporada, això és així. El Barça ha patit molt a la primera meitat i hem tornat a tenir la sensació que, tot i que la Mina ha fet el 2-3 a falta de 2 o 3 minuts pel descans, la sensació de ens ho poden tornar a empatar i podem marxar amb un 3-3, perquè l'alegria durava poquíssim. A la que el Barça aconseguia marcar, en menys de 3-4 minuts, com va passar el dia del Bruges, rebíem el cop del Celta. A la segona meitat això ha canviat, el Barça ha aconseguit dominar el partit, el Barça ha aconseguit dominar la pilota, el Barça ha tingut molta més paciència, el Barça li ha durat molt més la pilota i a partir d'aquí ha aconseguit aguantar o disminuir en la totalitat les transicions del Celta, perquè el Celta no ha pogut trobar Borja Iglesias per poder donar de cara i sortir a l'esquena del jugador del Barça, perquè el Barça ha defensat amb un passet més cap endavant, molt més a camp del Celta, per tant no havia de recórrer, o almenys els jugadors del Celta, si volien sortir en transició, havien de recórrer moltíssims metres, i el Celta, que és un equip que va jugar dijous partit de Conference, crec que ha notat que físicament a la segona meitat no han tingut arguments per reajustar-se al domini del Barça, i crec que el Barça ha fet una bona segona meitat, o almenys jo a la mitja part, tal com pintava el partit, no m'esperava que la segona part fos com ha anat, tranquil·lament. Haurem de parlar de Robert Lewandowski, haurem de parlar de noms concrets, però haurem de parlar també d'una cosa que crec que m'agrada molt, que és que el Barça ha tornat a competir bé després de certes jornades, tot i que la primera meitat ha estat boja, tot i que la primera part s'han vist els errors arrossegats del Barça durant totes les últimes jornades i el partit de Bruges de la Champions, crec que el Barça ha competit millor avui. Crec que el Barça ha estat millor ofensivament, crec que el Barça ha estat millor en pilota i crec que el Barça ha corregit a la segona meitat errors que ha tingut a primera. Per tant, la nota del partit d'avui és positiva. La nota del partit d'avui no me'n puc anar cabrejat a dormir, avui no me'n puc anar preocupat, avui me'n vaig content, perquè a més, òbviament, hi ha el resultat pel mig del Real Madrid, un resultat que fa que el Barça, a punt per una altra aturada de seleccions, la última, crec així més propera, aconsegueix quedar-se a només 3 punts del Madrid. La sensació és que el Barça, en el tram més difícil de la temporada, en el tram més complicat, surt viu de tot aquest tram i surt viu de cara a la Lliga. I ara, quan tornem després de l'aturada de selecció, parlem-ne. Parlem-ne perquè el Barça recuperarà futbolistes, perquè el Barça recuperarà segurament sensacions i perquè el Barça crec que farà un passet més endavant. Això no anirà d'un dia per l'altre, el Barça ha de seguir millorant i després de l'aturada de seleccions ve Atlètic Club de Bilbao i Chelsea, que són dues pedres pel Barça, per l'estil de joc que proposen altres equips i sobretot perquè el Barça necessitarà guanyar el partit a Londres de cara a Champions si no vol complicar-se la vida en excés. Val? Per tant, era el primer pas per intentar millorar d'aquests dos partits era guanyar avui, el primer pas per reenganxar-te a la Lliga, quedar-te a 3 punts del Madrid. Insisteixo, per mi és més important les sensacions del Barça que els 3 punts amb el Madrid. Per mi és més important les sensacions que els punts i la victòria. I crec que el Barça avui deixa bones sensacions. Bones sensacions després del que veníem. Val? Ara en parlarem una miqueta de tot plegat, però anem a repassar, com sempre, una mica el tema alineacions i el tema del partit. El millor home del partit, sens dubte, Robert Lewandowski, que justifica un cop més que pots tenir un jugador de la seva edat si és una puta llegenda com ell, bàsicament. Estem parlant d'un jugador que és una llegenda. No estem parlant d'un golejador qualsevol, estem parlant d'un jugador que als llibres d'història apareixerà, com quan nosaltres recordem a Batistuta, com recordem a Van Basten, com recordem els grans davanters de la història del futbol. Doncs Lewandowski estarà allà. Com recordem a Gerd Müller, Lewandowski estarà allà perquè és un dels millors nous, sens dubte, de l'última dècada, sens dubte de l'altra dècada també, i sens dubte per mi de quan potser no és el millor nou de la història del futbol, òbviament, però quan seguem a parlar dels millors nous de la història del futbol europeu, Lewandowski haurà d'estar. Haurà de ser-hi perquè s'ho ha guanyat
i quan tens un futbolista així que dintre de l'àrea és diferencial, òbviament les teves capacitats per guanyar partits que es poden travessar augmenta. I això el Barça crec que avui se n'aprofita d'aquesta figura, perquè l'últim gol, el 2-4, que et dona la tranquil·litat absoluta, és un gol que s'inventa ell, és una centrada que més o menys pot ser bona a Rashford, rematada escandalosa de cap al segon pal, girant el coll, una rematada que només pot inventar-se un futbolista top, un futbolista històric i un futbolista de llegenda. Val? A la porteria el Barça amb Szczesny, Eric Garcia de lateral dret, perquè no hi havia Koundé, Araujo, Cubarsí de baralles centrals, Alejandro Valde per l'esquerra, Frenkie de Jong, Dani Olmo i Fermín, que ha estat la gran novetat, Dani Olmo a la titularitat, ja que Caçador, just abans de sortir a jugar, es veu que ha tingut un problema físic, que suposo que podrem saber quin ha estat a les properes hores, però ha tingut un problema físic i no ha pogut jugar, i davant Lamine Yamal dreta, Rashford esquerra i Robert Lewandowski. Clar, aquest 11, amb l'entrada d'Olmo, situava una incògnita bastant gran, que era on jugarà Dani Olmo, si jugarà de doble pivot amb Frenkie de Jong o jugarà una miqueta més avançat. Ha jugat una miqueta més avançat i han jugat una espècie de 4-3-3. Val? Crec que a Dani Olmo li ha vingut bé jugar avui a la posició on ha jugat, on ha pogut veure el futbol de cara, on no ha hagut d'estar tan explosiu i tan fi a l'hora de girar-se i tan fi en l'última passada, i ha pogut jugar amb un puntet més d'espai. És a dir, un puntet més on podia pensar, on rebia de cara, on no havia de girar-se i buscar estar molt fi, molt ràpid físicament. Crec que aquí Olmo s'ha trobat còmode i ha ajudat en la circulació de pilota i crec que ha fet un molt bon partit Dani Olmo. És que Dani Olmo és un gran jugador. Per molt que critiqueu, per molt que després els números no surtin, Dani Olmo és un grandíssim futbolista. I és un jugador que tècnicament és boníssim, que entén bé el joc, que es col·loca on toca, que dona la continuïtat que toca i que altres no poden dir-ho. I quan dic altres puc dir Frenkie de Jong tranquil·lament, val? Per molt que sembli que hagi fet un bon partit perquè té un 7,1. Bueno, en fi. Ja veurem. Hauríem de convidar també a parlar del que posa les notes en aquesta pàgina web. Culpa meva per posar-la, ja la canviaré. I davant hi havia Lamine Yamal, Lewandowski i Rashford. Val? La gent, òbviament, se m'ha tirat a sobre perquè Rashford ha fet dues assistències. Jo, fantàstic, Jo les celebraré, les dues assistències de Rashford, però aprofitaré també per dir des d'aquí que Rashford no és un jugador pel Barça. Val? Ja aprofito. Sí, avui em reafirmo més en la meva teoria. Per molt bon partit que hagi fet, per moltes dues assistències, hi ha gent que demana que els 30 milions al United es paguin ja. No s'han de pagar perquè no és un futbolista pel Barça. És un bon suplent pel Barça? Podria arribar a ser-ho. No és un gran futbolista pel Barça. I ho dic avui, Jo ho dic avui. I, òbviament, me n'alegro de les dues assistències i les celebrades, que aquesta és l'altra. Que hi ha gent esperant, dient, ara què, ara no ha celebrat els gols. Sou imbècils, el que us passa. Sí, sois... En fi, que vosaltres vulgueu veure el futbol i reduir-ho a les accions importants i a les accions de gol no treu que hi hagi un sentit col·lectiu als 90 minuts de tot plegat. I Rashford és una moneda a l'aire. I mira, avui segurament ha sortit cara. Altres dies, la majoria de dies, surt creu. I jo insisteixo més. El Barça està en un moment que necessita certeses. I Rashford no són certeses, són dubtes. Sempre. Per tant, vale, perfecte. El Celta, que sortia amb Rado a la porteria, Marcos Alonso, Starfate, Manu Fernández, Mingueza, Sotelo, Moriba, Ilaix, Carreira i Pablo Durán per l'esquerra, Borja Iglesias i Juclà. Un Celta que sortia amb un 3-5-2, perquè Pablo Durán... realment jugava amb tres davanters, era un 3-4-3, tot i que els dos jugadors de banda, Mingueza i Carreira, eren carrilers, pràcticament. Això obligava a que Valde i Eric Garcia havien de saltar molt a tapar Carreira i Mingueza, i a vegades a la primera part un dels grans problemes del Barça i pels quals el Celta ha pogut llançar era perquè Valde o Eric Garcia no tant, però Valde li costava molt arribar a tapar a Mingueza i el Celta trobava una sortida, una via d'escapatòria per aquí. Vale, al Barça li ha costat molt. Després veurem una imatge, avui veurem dues o tres imatges amb això que faig d'anàlisi tècnico-tàctic per veure una miqueta sobretot dos jugades claus que crec que expliquen molt bé per què el Barça ha patit tant a la primera part, almenys ho intentarem. Són dues jugades concretes de 2 gols, tampoc, és a dir, no me'n vaig a jugades poc importants i me'n vaig a jugades que són capitals en el moment de partit. De fet, anem a fer-ho ja. Però abans convindria que posem una miqueta de context al partit, no? El Barça, que jo crec que havia sortit bé a nivell de pressió, crec que teníem el dubte, insisteixo, de veure què feia Olmo. Al final Olmo s'ha col·locat un 4-3-3 amb Fermín per davant de Frenkie de Jong. El Barça ha sortit valent, pressionant, sobretot m'he fixat que Eric Garcia saltava moltíssima carrera, això... Crec que el Barça ha entès bé que havia de saltar i que havia de ser valent i que Eric Garcia ha estat un punt més valent i més agosarat que Koundé quan juga de lateral. Això
Eric Garcia és un futbolista que tàcticament és fantàstic, que ha fet un partit meravellós. Eric Garcia de lateral dret no s'ha complicat en cap moment, ha donat sortida, ha donat clarividència en pilota, ha estat molt més intuïtiu en el partit que Koundé i tàcticament ha donat solucions a l'equip. Perfecte. Tot el que li pots demanar a Eric Garcia ho ha fet i ho ha complert fantàsticament bé. I per mi ara mateix està per sobre de Koundé a nivell de... Per mi, per jugar de lateral dret amb el partit que ha fet avui. Per mi li guanya la partida totalment a Koundé. Val? El partit que començava bé i en una situació, bàsicament, el Barça circulant, hi ha hagut una rematada des de la frontal de l'àrea i mans de Marcos Alonso claríssimes. Minut 6, em sembla, de partit, una cosa així. Gol de Lewandowski de penal i el partit que pràcticament el Celta no havia tingut opció, en alguna amenaça a la transició quan jugaven això amb el lateral amb carrera i buscaven descarregar amb Borja Iglesias. Anem a parlar de com ha estat la jugada del primer gol, sobretot, que és... no, aquesta jugada no, perdoneu, aquesta no és... És aquesta és l'acció just abans del gol del Celta i veurem que aquest futbolista d'aquí, que és Borja Iglesias, ha complicat moltíssim la vida al Barça, però moltíssim, perquè tota l'estona venia a buscar i aconseguia, ja fos o ell mateix descarregar a Pablo Durán, que era aquest futbolista d'aquí, o a Juclar, que també anava a l'espai, que era aquest futbolista... veia cercle. Que era aquest futbolista d'aquí, aconseguia ell mateix descarregar, ja fos amb una paret, ja fos amb espai per poder girar-se, o ja fos descarregant de cara, que aquesta és la més habitual, que aconseguia descarregar de cara, i a partir de que descarregava de cara, un moment com fa la fletxa ara, aquí, que no sé fer les fletxes encara. No em moguis, vale. No, clar, és que soc idiota. Vale. Aconseguia descarregar de cara pel futbolista que venia. Aquest futbolista podia llançar a l'espai, ja fos a Pablo Durán, ja fos a Juclar, etc. O el propi Ilaix Moriba, que era l'altre migcampista, que entrava a l'esquena buscant aparèixer a l'esquena del futbolista. En aquest cas, Ilaix Moriba i el pivot, l'altre futbolista del Celta, que no sé qui és, no estava en aquesta acció, la jugada era molt més ràpida, Borja Iglesias sí que aconsegueix sortir, i a la jugada següent, que ara veurem, ha estat el propi Borja Iglesias que ha sortit, aquí el veiem en aquesta situació, i ha trobat la paret ell mateix amb Pablo Durán, que ha marxat sol cap a porteria. No? És aquest futbolista d'aquí, Pablo Durán, que ha llançat la paret, que era aquest futbolista d'aquí que es veu una ataca, és aquest futbolista del Celta que ara atacarà l'espai i marxarà sol. És Carreira, crec, fins i tot. No és Pablo Durán, és Carreira, que ha atacat l'esquena de la defensa del Barça. Veiem que aquí és Valde el que es queda enganxat. Valde no es pot quedar enganxat aquí. Valde ha de sortir. És a dir, Valde no pot fer això en la vida. Aquí, fixa't que... O sigui, igual que l'altre dia criticàvem i dèiem, hòstia, és que estan venuts i tal, aquí Valde està molt més fotut dintre del partit. És que no ho està. No ho està. Valde aquí ha d'estar molt més recte i ha de tirar la línia al mig del camp. Al mig del camp perquè no té ningú. Ha de forrar-se al mig del camp. I si el trenca aquest al fora de joc, doncs el trenca aquest. Però que igualment el trencava, però hòstia, Valde no pot estar tan despenjat. Igualment aquí, Covarsí, crec que és Covarsí, no sé si és Covarsí o Araujo, crec que és Covarsí, trencaria el fora de joc. Bueno, perfecte, el trenca Covarsí per centímetres. Covarsí, mira, dubta i no sap si tirar la línia o no. De fet, el jugador del Celta surt des del mig del camp. Però Valde no pot estar aquí tan despenjat, hòstia. És que no, és que ha d'estar molt més ficat. Ha arribat aquesta transició del Celta, passada i pràcticament Carreira ha marxat sol davant de Szczesny. Ha tingut un moment que se li ha escapat el control i aquí ha dit, hòstia, Szczesny surt i no ha sortit. Perquè no surt, ell té molts dubtes a l'hora de sortir i no surt. Però ja és hora d'exigir-li que el Barça ha de tenir un porter que surti, que sigui valent. I ja està, i aquí havia de sortir i almenys dificultar-li l'acció al jugador del Celta. És que li ha deixat tot l'espai per poder pensar, se li ha escapat el control i el nano ha pogut controlar, posar-se-la bé, rematar i gol. Hòstia, a part de que el gol no anava ni forta. Podia anar cap a un cantó, porter al primer nivell top, l'ha de parar aquesta. Val? Què ha intentat fer Hansi Flick amb això? Ha intentat col·locar Frenkie de Jong tota l'estona a sobre de Borja Iglesias en aquesta acció tal. A l'acció del segon gol ha passat que Frenkie de Jong ha trencat el fora de joc, val? Però no content amb això, ha trencat el fora de joc i a la jugada següent, val? Que ara intentaré col·locar-la en plan ràpid, crec que sí, que és aquesta acció d'aquí. Aquesta acció d'aquí ve de que Frenkie de Jong trenqui el fora de joc, corri cap enrere, val? Corri cap enrere, i Frenkie de Jong, que és aquest futbolista d'aquí, un altre cop, ai, per favor, que és aquest futbolista d'aquí, Frenkie de Jong, no surt, no llegeix que el futbolista que ha marcat és Borja Iglesias. Hòstia, escolta, t'estàs incrustant com a central després de trencar el teu fora de joc perquè t'han manat que et quedis amb Borja Iglesias? I hòstia, un dels grans efectes que té el Barça aquesta temporada és que Frenkie de Jong no cobreix a la frontal de l'àrea. És que no cobreix la frontal de l'àrea, no cobreix mai. Aquí quina necessitat té? Quina puta necessitat té de fotre's com a central? Quan no hi ha ningú dintre l'àrea. Hòstia, no vull aquesta puta fletxa aquí.
No hi ha ningú dintre l'àrea. Veieu algú dintre l'àrea? He posat una fletxa i no la vull i no sé treure-la. Com la trec la fletxa? Déu-n'hi-do. Així. No hi ha ningú aquí dintre l'àrea. Ho veieu? Ningú. No està marcat ningú. Aquest futbolista està marcat entre dos futbolistes del Barça. Ara Ojo es pot quedar a cobrir a la central de l'àrea. I Frenkie de Jong es queda aquí dintre l'àrea incrustat perquè no té lectura que ella ha de protegir la frontal de l'àrea aquí. I ella ha de sortir a tapar Borja Iglesias. No surt a tapar Borja Iglesias. Aquest futbolista d'aquí, que és juglar, condueix, fixa Covarsí, fa la passada enrere cap a Borja Iglesias, que remata i gol. Perquè són conceptes que has de tenir quan jugues de mig centre. És lectura del partit. És lectura del partit i prou. No pot ser que et fotin aquest gol. No pot ser que et fotin aquest gol perquè el teu mig centre ha de llegir que la perill aquí està a la frontal de l'àrea, perquè no estàs marcant a ningú aquí. Però és que, a part d'això, és que ell mateix havia trencat el fora de joc ja. No tenia cap mena de sentit que s'incrustés aquí dintre l'àrea. Cap mena de sentit. Però bueno, és igual. Després llegirem que la segona meitat ha fet un gran partit, Frenkie de Jong. Ha fet un gran partit, Frenkie de Jong, perquè quan els jugadors del Celta ja estaven infinitament cansats, rebentats i no podien dir ni fava, Frenkie de Jong ha pogut fer 80 tocs al mig del camp i obrir la pilota cap a un costat i obrir-la cap a un altre i que Carlitos Plus, Álvaro Benito i Maldini es fotin palles parlant de com ho domina el tempo Frenkie de Jong. El que ha de dominar el tempo Frenkie de Jong és a la primera part del partit, quan a la pilota crema, quan l'altre equip t'està pressionant, quan l'altre equip pateixes. Aquí és on ha de dominar Frenkie de Jong el partit, no al minut 70 a Balaïdos, quan el Celta ha jugat dijous i ja estan rebentats. No, collons, aquí no. Aquí no, l'has de dominar a la primera meitat i no ho ha fet, com sempre. 2-2, la situació delicada perquè el Barça és un altre cop de partit boig, un altre cop de partit de bruixes i hi ha hagut una atracció de Rashford meritòria, que és per cert, l'1-2 ha estat un altre cop de Lewandowski, una bona centrada de Rashford des del carril esquerre. El Barça no ha la sensació que si aconseguia situar el partit al camp de Celta, tenia pilota i tenia domini i a partir d'aquí les ocasions acabarien arribant perquè el Celta no és un equip que defensi especialment bé, però el problema el tenia la transició cada cop que el Celta aconseguia trobar Borja Iglesias, que Borja Iglesias descarregava de cara i se'n tornem-hi a córrer com bojos. I el Barça no acabava de controlar això i cada atac del Celta, cada transició, hi havia fragilitat. I la sensació també a vegades crec que passa amb el Barça és que quan hi ha fragilitat, quan ells senten que hi ha una transició i una ocasió clara per l'altre equip, després en pilota tenen molt més dubtes, perquè no volen que hi hagi aquestes transicions i arrisquen menys. I un altre cop passar lateral per lateral i quan la perds segueixes tenint el mateix problema, tant per tant arrisca. Però sí que és veritat que jo crec que et perden aquest punt de confiança i tots s'esquerda, ataquen pitjor perquè estan molt preocupats de que cada cop que perden la pilota pràcticament és una ocasió clara per l'altre equip. Crec que és una de les coses que li està passant al Barça i crec que la segona part ho ha aconseguit pal·liar amb les cometes de que el Celta ha baixat els braços, crec. Però m'ha agradat la segona part de Barça. Bueno, el 2-3 arriba amb una atracció de Rashford que buscava l'1 contra 1, a la línia de fons, centrada enrere i la pilota dintre l'àrea, Lamine Yamal rematava i aconseguia el 2-3. I quedava un minut o dos per marxar a la mitja part, era el temps de descompte, i jo pensava, és que la fotrà el Celta. I ha tingut un aproximadament, que al final l'ha acabat traient Covarsí, em sembla que ha estat, o Araujo, ara no ho sé, i marxava a la mitja part. I jo, sincerament, a la mitja part jo no pensava que el Barça aconseguís fer una segona part a tan bon nivell. A tan bon nivell en pilota, a tan bon nivell corregint les accions on Borja Iglesias era capaç d'habilitar el futbolista del Celta i a bon nivell situant el partit a camp contrari. I el Celta no ha tingut resposta davant d'això. Ha aconseguit el Barça que el partit es jugués molt a camp de Celta, molt a prop de l'àrea del Celta i per tant cada cop que el Celta volia intentar sortir hi havia tants metres per córrer que era impossible pel Celta fer això. Perquè el Celta sempre que podia amenaçar l'espai de Barça era quan Borja Iglesias descarregava de cara, però Borja Iglesias descarregava de cara pràcticament al mig del camp. Per tant, hi havia espai per córrer i hi havia un espai raonable, però és que ara mateix, si Borja Iglesias volia descarregar una pilota, l'havia de descarregar pràcticament a la seva frontal de l'àrea. Per tant, hi havia 80 metres per córrer i aquí el Barça podia recuperar, no? Però és que ni això, perquè el Celta no aconseguia trobar Borja Iglesias per descarregar, perquè crec que el Barça ha estat molt millor situat, crec que el Barça ha arreglat això, el problema amb Borja Iglesias. I quan ha arreglat el problema amb Borja Iglesias i Borja Iglesias ha deixat de semblar Van Basten, doncs el Barça ha aconseguit dominar i tancar el partit. I crec que la segona part del Barça, venint del que veníem, insisteixo, potser si fóssim rigorosos, si fóssim crítics de veritat, si miréssim tal, no llançaríem arts d'artifici, Déu-n'hi-do la paraula que acabo de fotre servir. No estaríem llançant coets tots plegats per una gran segona meitat del Barça, si el Barça vingués en una situació normal, però amb la situació de dubtes, amb els problemes que estava tenint l'equip, amb els dubtes en transició defensiva i tal, la segona part del Barça per mi em sembla molt bona i té molt de mèrit.
I, hòstia, per la situació també de la Lliga, per la situació d'angoixa, és que per moltes situacions la segona part que ha fet el Barça em sembla de molt mèrit, de veritat, i l'aplaudeixo i tot i que no ha estat divertida com la primera part, crec que és un partit que el Barça necessitava per retrobar-se amb sensacions, per retrobar-se amb futbolistes que semblava que no acabaven de tal i per aprofitar-se d'una situació, òbviament, com és la del Madrid, que et dona una miqueta d'oxigen per afrontar aquesta aturada de seleccions, perquè vosaltres imagineu que el Barça no guanya avui, l'aturada de seleccions és mortal, és mortífera, i el Barça avui necessitava bones notícies i les ha trobades. Les ha trobades amb què un altre cop? Amb la pilota. Les ha trobat amb pilota, les ha trobat situant el partit a camp contrari, les ha trobat controlant situacions que últimament no estava controlant, que era, un altre cop, insisteixo, amb la figura del davanter centre de l'equip contrari, que ve a rebre i aconsegueix deixar de cara i sempre troba algú de cara lliure. El Barça a la segona meitat ha controlat tot això, però insisteixo, no ho ha controlat tant amb cames, tant amb vigilàncies defensives com amb pilota. Tenir la pilota, tenir bones circulacions de pilota, que l'altre equip no te la pugui robar, que l'altre equip li costi un munt tenir-la, perquè quan la té està tan cansat que el Barça podia recuperar. Val? Torno a insistir, si el Barça té la pilota moltíssima estona, és més fàcil que l'altre equip, quan la recupera, no tingui energia i no pugui córrer a l'esquena. Per això és una de les coses que a vegades critiquem, que el Barça té massa pilota i massa possessió. La possessió, tenir-la per tenir-la és una castanya, ho sabem tots. Val? Però hi ha moments, hi ha situacions on necessites tenir-la també per desgastar l'equip contrari, que l'equip contrari, quan tingui la pilota, estigui tan esgotat d'haver estat corrent 10 minuts seguits darrere teu que no pugui amenaçar-te l'espai. I al Barça això li estava costant moltíssim en aquest tram de temporada, moltíssim. I me n'alegro de que avui ho hagi aconseguit fer. La segona part és que no ha passat absolutament res, pràcticament. Domini aclaparador del Barça en pilota i després, al final, ha arribat la genialitat de Robert Lewandowski, que és una centrada de Rashford al córner, i la rematada de Lewandowski de cap, que és una meravella. Hi ha hagut un moment on Carlos Plus, que és Carlos Martínez, el narrador del Canal Plus, Álvaro Benito i Maldini, han començat a alabar una virtut de Frenkie de Jong, una suposada virtut de Frenkie de Jong. I jo, dintre d'aquesta virtut, hi veig sempre el defecte, que és qué bien hace esto de Jong de aguantar la pelota, aguantar y esperar a que vengan el contrario para presionar y entonces salir por el otro lado. Tot això, que sembla una virtut perquè no la perd, per mi em sembla un defecte, perquè ell no està allà per fer això. Ell ha de donar ritme de pilota. La pilota ha de circular ràpid, i el Barça necessita circulacions de pilota ràpides, perquè ell no és el que ha d'aguantar la pilota, dividir, encarar i marxar dels futbolistes. Ell no ha de fer això. Ell ha d'habilitar els companys que estiguin propers a l'àrea perquè ells siguin els que defineixin. Ell ha de canalitzar el joc ofensiu de l'equip, ell ha de donar velocitat, ell ha de donar ritme, ell ha d'activar Fermín i Dani Olmo, ell ha d'activar Lamine, ell ha d'activar el futbol col·lectiu de l'equip. No ha de retenir la pilota tant, no ha de fer-ho. Val? I això que li veiem com una virtut és que aguanta la pilota i no la perd. No ha d'aguantar la pilota, deixeu-vos estar, és que no l'ha d'aguantar. No l'ha d'aguantar. La veritat, jo insisteixo, també us diré, ja està bé també que veieu que una de les màximes aquí és anar en contra de tot el que digui normalment Carlitos Plus i Maldini. Álvaro Benito normalment la toca. Álvaro Benito ha de dir que la toca normalment, però de tot el que digui Maldini i Carlo Martínez, normalment, si anem a la contra anem bé. Si anem a la contra anem bé. Però insisteixo, tot el que li veieu de virtut, jo no li trobo. De veritat, és que em sembla que resta. És que si això és la gran virtut de Frenkie de Jong, per mi resta. De veritat. Però bueno, en fi, jo què sé. Potser no hauré d'aprendre a mirar futbol, tu. Val? I torno a insistir una altra cosa. Rashford, a les estadístiques, avui surten 3 assistències. Fantàstic i meravellós. I, òbviament, segurament estem parlant del millor partit de Rashford amb el Barça, tret del de Newcastle, també, que va fer els 2 gols. Val? Però ho dic avui perquè no sembli que sóc avantatgista ni que m'espero el dia que ho faci malament i tal. Si avui és el gran millor partit de Rashford amb la samarreta del Barça de moment, per mi segueix sent insuficient per jugar amb el Barça, perquè jo intento mirar el que aporta ell amb els minuts que juga a l'equip. No intento mirar única i exclusivament les jugades puntuals que pugui fer. Intento mirar l'impacte que té col·lectivament en l'equip. I per mi l'impacte col·lectiu que té en l'equip no és suficient com perquè aquest futbolista sigui considerat com un titular indiscutible al Barça i com perquè el Barça hagi de plantejar-se pagar 35 milions d'euros per ell. Punt. Perquè ja, òbviament, cada jugada de Rashford correcte i tal, ja em ve la gent a Twitter dient no sé què, mira Rashford, què tal. M'esteu donant la raó, seguiu mirant el futbol per jugades puntuals i no col·lectives. Seguiu mirant el futbol per jugades puntuals. I no, hi ha un sentit col·lectiu a tot plegat. Per això Dembélé no va encaixar aquí i per això Rashford em sembla que tampoc encaixarà aquí.
perquè hi ha un sentit col·lectiu a tot plegat. I Rashford no fa millor el col·lectiu. Us agradi o no? No fa millor el Barça, Rashford. No fa millor a tot l'equip. Després, si voleu fotre fulles, li foteu fulles. A mi què m'expliqueu? Però és la meva opinió i la diré i ja està. I no passa res si m'ho voleu tirar a la cara quan marqui 3 gols, que seguiré tenint la mateixa opinió perquè no va de gols, això. Perquè no va d'estadístiques, això. Perquè té un punt més complex que tot plegat, crec jo. Potser m'estic equivocant, Potser m'estic equivocant i no. I va d'assistències i va de gols. Perfecte. Però per mi hi ha un puntet més i Rashford no el dona, aquest puntet. Val? Bueno, i crec que ja està. Crec que el partit, ja us dic, s'ha mort aquí, han expulsat De Jong injustament. Val? És de les poques vegades que en Baró defensa De Jong. L'han expulsat, és una puta vergonya l'expulsió de De Jong, i jo crec que el dia de l'Atleti Bilbao jugaré jo de pivot del Barça, perquè no hi ha ningú, pràcticament. Si el Caçador s'ha lesionat i és greu, doncs no jugaré jo. No, però bueno, potser s'ha de començar a valorar també Eric Garcia de pivot o alguna història d'aquestes, perquè no sé qui més pot arribar a jugar. En fi, en definitiva, tanquem ja. Bon partit del Barça, del que veníem, el que podia haver estat la bogeria de la primera meitat i com ha acabat el partit. Bon partit del Barça, recupera sensacions l'equip, recupera en un moment de dubte, en un moment, insisteixo, de no tenir les sensacions ni no tenir clares moltes coses que abans sí que tenies assumides. Ara que el Barça hagi fet aquest partit, crec que el reafirma, crec que li dona una bala d'oxigen, arriba aquesta aturada de seleccions, torna a estar viu a la Lliga i la sensació de, a partir d'ara, només puc créixer. Aquesta és la sensació que tinc amb el partit d'avui i espero no equivocar-me. Ara arriba l'aturada de seleccions, intentarem que passi ràpid, perquè això és una puta merda, i quan torni el Barça, doncs Atlètic Club de Bilbao i Chelsea. Val? I res, no tinc res preparat per aquesta aturada de seleccions, no tinc res previst, però tinc, fa dies que bueno, tinc la idea d'obrir i fer coses noves al canal. Ja sé que sempre dic aquestes coses i que després no les faig, que a vegades també passa això, però bueno, jo què sé, saps? És el meu hobby, no em vull guanyar la vida amb això. Però sí que obrir el canal a poder fer entrevistes. No a penya random, no a tal, sinó entrevistes amb gent que pugui aportar i amb gent que sobretot amb periodistes, que em puguin donar la seva visió del club, la seva visió, per repassar una miqueta històricament tal, i he de parlar encara amb noms, però vull que em digueu què us sembla. Què us semblaria? Una xerradeta de 3/4 d'hora, 1 hora amb algun tòtem barcelonista, una miqueta per repassar trajectòria, parlar del Barça, parlar de l'estat actual, parlar de Barças del passat, parlar de com ho van viure ells, bueno, històries d'aquestes que crec que seria guai tenir una estoneta aquí d'una horeta distesa amb alguns periodistes. No he parlat amb ningú encara, i és una cosa que estic plantejant i és una cosa que també vull veure com ho vull fer a nivell tècnic perquè no quedi molt cutre, que es vegi bé, que s'escolti bé, bueno, cosetes que estic intentant a veure com ho podem fer. Digueu-me què us sembla i també digueu-me què us sembla això de les imatges del partit i les fletxes i els cercles. Milloraré, ho prometo. El programa és nou avui, no és el mateix programa que vaig fer servir l'altre dia. Amb l'OBS les imatges no les he acabat de col·locar bé i quan canviava d'escenes em marxaven i les tenia totes preparades per ordre i m'han desquadrat. Bueno, intentaré arreglar-ho, ¿vale? Intentaré ser millorar. Però a veure què us sembla la idea de col·locar unes imatges i posar una miqueta de context al partit i explicar una miqueta en què ha fallat el Barça o en què ha anat bé o una miqueta donar un puntet més d'eines perquè tot sigui una miqueta més fluid i més entenedor. Val? Ens veiem a l'aturada de seleccions, després de l'aturada i vinga, som-hi. Barça!